especial. 12 mesos són més que un dia a l'any. Viure'ls junts és el millor regal. Si per veure'ns un cop més cal posar llums als carrers. Si per seure junts de nou a taula cal menjar en excés. Si volem fer sopars a casa, fem-ho avui mateix. Si podem fer regals amb carta, fem-los cada mes. Cal que nevi perquè sigui Nadal? Cal que nevi per sentir-se especial? 12 mesos són més que un dia a l'any. Viure'ls junts és el millor regal. Que es compleixi el meu desig en aquesta dolça nit. Compraré tota la loteria perquè em toqui a mi. Veure anuncis de nines i ajudar els Tres Reis d'Orient. Desitjar 1000 joguines perquè Santa Claus ja ve. Cal que nevi perquè sigui Nadal, cal que nevi per sentir-se especial. 12 mesos són més que un dia a l'any. Viure'ls junts és el millor regal. Pots posar en somriure els altres, si mantens la màgia dels Tres Reis. Si fem que la neu cobreixi el temps de blanc i fem que Nadal sigui tot l'any. Cal que nevi perquè sigui Nadal, cal que nevi per sentir-se especial. 12 mesos són més que un dia a l'any. Viure'ls junts és el millor regal.